El Servei d'Educació de Persones Adultes a Menorca es du a terme des de fa molts anys gràcies a la col·laboració entre diferents institucions i agents. Bàsicament hi ha tres entitats que promouen l'educació d'adults a Menorca. D'una banda, en primer lloc, la Conselleria d'Educació del Govern, que té els centres d'educació de persones adultes de Mo i de Ciutadella, que ofereixen principalment, no exclusivament, però principalment, és la seva principal raó de ser, educació secundària per persones adultes. En segon lloc, el Consell Insular de Menorca i la majoria dels ajuntaments de Silla complementen la feina dels CEPAs, dels Centres d'Educació de Persones Adultes de la Conselleria, amb la contractació d'una gran oferta de cursos d'educació no formal. I en tercer lloc hi ha l'Associació d'Educació d'Adults de Menorca, que també ofereix una àmplia gamma d'oferta complementària, de formació complementària, que no va per separat de tot aquest sistema acadèmic, sinó que s'integra amb els CEPAs de Mo i de Ciutadella i en les escoles d'adults dels municipis. El contracte nou que començarem a preparar la seva adjudicació a partir de dilluns, quan es tanqui el termini de presentació d'ofertes, tindrà una vigència de 4 anys que seran prorrogables a 2 més. Tenint en compte que aquest contracte el traiem per 4 anys, el preu total, el cost final del Servei d'Educació de Persones Adultes a Menorca per 4 anys tindrà un cost total de màxim d'1.691.000 euros.